Som en Lluís Moreno, tinc 38 anys, som arquitecte i estem a la finca Can Reglat per mostrar-vos un poc com tenim sortet i com funciona aquesta casa. Vida, durant un poc més de pa i tancarem el cercle aquest d'aquí. Això són patates. Supos que hi haurà qualcú que dirà que ha de tenir el sol ben net, però aquí provant de fer-les així. Pues el que aconsegueix és que hi hagi més humitat i que les altres plantes no creixin tant. I després ho veureu que també ho fem en cartró, a la zona més d'hort, però aquí pues, utilitzem la palla. Perquè és més fàcil, aquí fer-ho en cartó seria... També és vera que surt més planteta, però bueno. Aquesta sembra està feta així, en cercle, perquè tenim l'aspersor central. I clar, l'any passat la van fer així en recta i resulta que mos quedaven les cantonades sense regar. Ara, si un cas quan acabi ho posaré, veureu que fa la volta i mos és més fàcil regar-ho. Això, clar, és una cosa domèstica. Si has de fer la gran plantada, pues ja tens un altre tipus de riego i ja tens un altre tipus d'organització. Però nosaltres, per sort de petit, pues mos va bé que tingui aquesta forma. Veus, i ara allà... Això ho deixem així. Ara anem a parar un pot d'aigua i veurem menys si rega bé. Hola, ¿qué tal? Una monada. ¿Ya se acaba con las patatas? Ya he acabado aquí con las patatas. Yo tengo que atar las tomateras. ¿Tú Pues, me ayudas a sembrar las lechugas? Venga, yo me encargo vamos. de esto y tú te Perfecto. haces lo otro. Bueno, yo soy Laura, soy la novia de Luis y ahora vamos a atar las tomateras porque hay que tutorarlas para que queden estiradas y no se estropeen los tomates. Y los tomates que nos den se puedan aprovechar todos, ¿vale? Lo que hacemos es atarlas con una cuerdecita y las ponemos aquí para que luego se pueda ir enredando la propia planta. Yo, que soy de Salamanca, bueno, de un pueblo de Zamora, miento, la familia de mi padre se dedicó toda la vida a la agricultura y a la ganadería. Y en mi casa siempre hemos tenido huertos y yo he visto a mi familia y a mis padres trabajar siempre con los huertos y siempre me ha gustado. Entonces, ahora que tengo la oportunidad de poder hacerlo yo, pues lo disfruto un montón. Yo era responsable visual en una compañía, haciendo escaparates en una compañía de ropa. Y me ofrecieron un proyecto en Mallorca y me vine para acá. Y después de estar 3 años, que seguía trabajando, haciendo lo mismo, necesitaba un cambio. Y Luis me dio la oportunidad de poder trabajar con él aquí. Y desde entonces, pues hace 1 año, una cosa así, que empezamos este proyecto y aquí estoy con él, encantada. He cambiado completamente mi vida, ya no me dedico a la moda, pero me dedico a la agricultura. Lo que le tenemos que quitar a la tomatera es esto que le sale siempre entre el medio de los 2 tallos. La tomatera tiene un tallo central y luego va creciendo otros, pues es 1, 2 y el del medio se le quita. De tal manera que va cogiendo fuerza los tallos que le dejamos. Estos de aquí también se los quitaríamos, los que le nacen en medio. Hay gente que tiene miedo de que se le confunda con la flor, pero la flor se diferencia perfectamente bien de lo que es el chupón. Esto es, por ejemplo, 1, 2 y el del centro deberíamos quitarlo, pues lo quitamos.
Vamos a la siguiente y hacemos lo mismo. Siempre quitando el que nace en medio para que la tomatera siga teniendo fuerza para echar los tomates. Este, por ejemplo, lo vamos a quitar porque lo que nos interesa es que el fruto lo eche hacia arriba y lo de abajo normalmente se nos estropea. Seguimos con todos. ¿Cómo vas, Laurita? Pues bien, acabando ya aquí lo que me queda. Genial. Pues yo voy a plantar estas lechuguitas y ya me voy para adentro. Fenomenal. ¿De acuerdo? Muy bien. Com veus, aquí tenim pues, això, un parell de lletugues, aquí tenim auberginis, una carxofa, carbassons, també tenim preveres, vamos, lo típic que s'utilitza aquí a Mallorca. Aquesta finca és de la família de ma mare, sempre ja fa moltes generacions, i això era sort de Can Regalat, i pues, tota aquesta zona se cultivava i bueno, vivien un parell de famílies de tot això. Una vegada això està llest, tallarem aquesta grossa, posarem aquesta i podrem partir. Aquesta ja està ben acabadeta. Això, si se treu de cuajo, diguem, dura més temps, però quan la menjarem avui, de podem tallar. I després aquesta d'aquí, jo la trec, encara que la pot deixar, i torna a sortir. Passa que s'espiga més ràpid i no m'estic més posant una nova i així creixerà com toca. Fem el mateix, fem un foradet. I ja queda lista. I ara això, quan va riego per davall, ja se queda tot regadet i no té problema. I aquestes després les traurem d'aquí un parell de dies. Així que res, poden partir cap a cases. Bueno, com podem veure, això és la caseta que tenim aquí. És una casa que hem intentat fer el més ecològica possible, funciona amb plaques fotovoltaiques, té tot un sistema domòtic perquè la cosa funcioni automàticament i no haguem d'estar, vull dir, des del mòbil se pot fer tot. I després materials, doncs això, hem intentat respectar lo tradicional, com veig la façana, té totes les finestretes petites, el portal central, la bougainvillea allà, i de materials, doncs, amb fusta hem utilitzat per tot, les bovedilles de ceràmica, les bigues també són de fusta, hem utilitzat el mínim ciment i a ser possible, perquè, clar, el que intentàvem era això, que aquesta casa, si qualque dia se deixés d'utilitzar, doncs, s'aniria fonguent i se mesclaria amb el terreny. Era la idea principal que teníem. I doncs res, anirem a preparar això i si voleu acompanyar-nos disfrutarem d'una bona menjuca. Molt d'anys i salut. Adéu.